Estem ací a la Casa de la Cultura, un referent en la nostra benvolguda Almassora, i quin millor lloc per a que tu i jo fem esta xerradeta en el moment en el que eres nomenada Premi Clara Campoamor any 2024. Moltíssimes gràcies. Primer que tot, que no se m'olvide, el primer que tinc que dir en aquesta xerradeta, que estic molt contenta i molt emocionada, i vos dono les gràcies per haver pensat en mi per aquest premi, que pense que és un premi que és un orgull poder-lo tindre. En la vida sempre tenim referents, Mayra, i tu, per exemple, per a mi, en el món de la política, eres un referent. Gràcies. Tu també tens referents que t'han fet ser la dona que avui eres i la dona que has sigut, perquè ara anirem parlant de tota la història que tens acumulada i tota la sabidoria que tens acumulada. Home, jo referents, a veure, tinc referents, no te penses que molts, perquè a mi m'agraden totes les dones que són valentes, vull dir que tindria que tindre tants referents, però només me vull centrar en dos referents. Un, ma mare. Ma mare, perquè jo penso que ma mare va ser una persona molt adelantada dels seus temps. Ma mare ha conduït sempre, ma mare a mi me portava en pantaló llarg de quadros en 2 anys, quan ahir una xiqueta en 2 anys en un pantaló de quadros o 3 anys, no sé els anys que tindria, era una cosa raríssima, perquè tot el món anava en volantets i faldetes i el que tocava. I ma mare ha sigut una persona que ha fet teatre, una persona que s'ha presentat a la televisió a un concurs en 81 o 82 anys, que va guanyar per cert el premi en Càsting Nou, una dona, jo penso que molt avançada per al seu temps, que sempre m'ha donat moltíssima llibertat. Jo penso que la llibertat, a final de comptes, és el que comentes sempre, que llibertat és responsabilitat. En el moment que tu tens llibertat, el que estàs fent és ser responsable, perquè tens que saber utilitzar aquesta llibertat que te donen. Molt se parla del sostre de cristal. En els anys 90, quan la majoria eren ells els que ocupaven puestos polítics, allí estava Mayra, que va ser la primera dona regidora del Partit Popular en Almassora, la primera dona diputada autonòmica d'Almassora i la primera vicepresidenta de la taula de les Corts, també dona, i la primera dona. Bueno, això és molt a dir. La veritat és que sí que n'hi havia aquest techo de cristal que es diu, sí que és cert que n'hi havia. El que passa que també tinc que dir que en tots els llocs on he estat com a política, com a dona i política, no mai he tingut cap tipus de discriminació. Cap. El que passa que sí que és cert que en aquell moment dones no n'hi havia. Jo també vaig ser la primera presidenta del Consell Assessor de Televisió Espanyola, en la Comunitat Valenciana, i en l'Ajuntament eren del Partit Popular 10 regidors i dels 10 regidors 11, no ho ha dit bé, 10 regidors i jo, clar, érem 11. I clar, la veritat és que me tractava molt bé, però igual que jo tratava els altres, no va haver mai cap tipus de discriminació. Menys la manera en la que van vindre a buscar-me per ser regidora. La manera en què van vindre a buscar-me per ser regidora entendrem perfectament quin eren aquests temps. Van vindre i me diu el meu home un dia que han vingut a parlar amb mi. I jo dic, a parlar amb tu de què? Diu, que si vols ser regidora. I dic, com? Dic, tu que els has contestat? Diu, home, jo que els hi tenia que contestar, que si tens que ser tu la regidora, que vinguin a preguntar-te-ho a tu, no a mi. O sigui que, imagina't el món com estava, vull dir que era una cosa normal, el primer anar a preguntar a l'home que li pareixia que la seva dona fora regidora. Moltes primeres oportunitats, 20 anys d'avanços, i va ser també vicepresidenta de la Comissió d'Igualtat. També. I no de la Comissió d'Igualtat de què ara se parla molt. No, antes se deia de la dona. Comissió de la Mujer i Polítiques d'Igualtat també, però de la mujer, saps? De la dona. I va ser vicepresidenta. També. A més, jo estic molt contenta d'aquella època perquè, a veure, la primera comissió de la dona que se va fer en les Corts Valencianes, la primera constitució d'aquesta comissió va ser en l'època que vam entrar nosaltres, el Partit Popular, que dona igual ja no parle per el Partit Popular, sinó perquè era la primera legislatura que estava jo i és la primera legislatura en què se va constituir la Comissió de la Dona. Entonces estava de vicepresidenta i estava encantada de veure que des d'ahir se podien fer moltes coses. En aquella època, que va ser en l'any 1995, se va crear el Centre Infodona, se va crear el Centro Mujer 24 Horas,
diputades. Mentre estava jo en les Corts, se va aprovar la llei d'igualtat, se va aprovar la llei de violència de gènere, se van continuar els plans d'igualtat, que me pareix que estava el primer pla d'igualtat, que sí que estava ja, però nosaltres vam continuar els plans d'igualtat. Vull dir, se van fer molts avanços en aquella època que vaig començar jo de diputada. Mayra, sempre m'has parlat de la importància de la política municipal, de lo bonico que és poder estar al costat del veí, estar a peu de carrer del nostre poble. I tu què destacaries de la teva etapa com a concejal de l'Ajuntament d'Almassora? A veure, són moltes coses les que han passat en 8 anys de concejal, però jo penso que una de les coses que més satisfeta estic és quan van vindre els bòsnios. Van vindre 55 bòsnios de l'antigua Iugoslàvia, que estava a la guerra entonces, i va ser un fet molt important perquè ja no per el fet de que vingueren, sinó de la manera en què van poder dur-ho endavant, que va ser precisament en el que estem dient sempre, en consens de moltes associacions del poble, que són les que van decidir que tirarem endavant en el carro. L'Ajuntament, evidentment, se va apoyar, però el gasto de tot el que és la manutenció i tot ho va suportar el poble d'Almassora, que vull dir que és un poble molt solidari, sempre ho ha sigut, i això penso que és una cosa que ens va omplir a tots de satisfacció, a mi perquè era la regidora, però penso que a tots, a tot l'Ajuntament, a tota la corporació i a tot el poble d'Almassora ens va omplir de satisfacció, i damunt estan la majoria sí vivint en fills, en nets, i molt feliç. Mayra, què destacaries de la teua etapa en les Corts Valencianes? Ui, mira, n'hi ha tantes coses a destacar, però perquè clar, són 20 anys que he estat allí. Però una de les coses que crec que més me va emocionar va ser l'últim dia, l'últim ple de la legislatura última per a mi, i l'últim punt de l'ordre del dia, que va ser precisament el dictamen que es va fer sobre una comissió d'estudi que vam crear allí nosaltres, des de la Comissió d'Educació, per a lluitar contra el fracàs escolar. I ara, per acabar el debat, les intervencions, té la paraula per el grup parlamentari popular la senyora Mayra Barrieras. No hem posat cognoms a l'educació. I crec que això ha sigut important per a poder posar-nos tots els grups d'acord. Esperem que aquest acord siga beneficiós per els valencians i les valencianes. I com és l'última intervenció de l'últim punt de l'última legislatura, per alguns, I de l'última legislatura per alguns, vull acabar donant les gràcies a tot el personal de la casa, als periodistes també, per el tracte que ha rebut sempre. I jo sóc molt aficionada, ja ho saben alguns, als versets curtets. I com sóc aficionada, ja ho saben, als versets curtets, no citaré a cap personatge important, són meus curtets. Costen d'eixir les paraules. Avui costen d'eixir les paraules, molts sentiments dins del cor. Però vull dir des d'esta trona... Estic orgullosa de formar part d'estes Corts. Som... Ja acabo. Som polítics de veritat i estiguem on estiguem, seguirem tots treballant per la nostra comunitat. Moltíssimes gràcies a tots. Moltes gràcies, senyora Barrieras. Fores Mayra major, què li diries a la Mayra xicoteta? Pues jo ara a la Mayra xicoteta li diria, mira Mayra, no t'equivoques, que t'has equivocat moltes vegades, però per una altra banda seguix aquest camí que t'ha marcat la teua mare, que és un camí de rectitud, de responsabilitat, de respecte
i d'igualtat, de poder tindre les mateixes oportunitats que té qualsevol persona que està al teu costat. No mires mai, fill meu, no mires mai que tu eres dona i que el que està al costat teu és home i podrà fer-ho millor que tu. Mai. Tu sempre eres igual que els altres, ¿vale? Sigues home o sigues dona. I per tant, si segueixes aquest camí, arribaràs a lluny i damunt arribaràs molt convençuda de lo que has fet i contenta en tu mateixa. Això li diria Mayra. I així n'ha sigut. Has arribat lluny, sent una de les primeres dones referents polítiques en el poble d'Almassora. A tu, Maria, a tu i a tots els que heu consentit que jo estiga avui així assentada i, a més, encantada d'haver-ho compartit amb totes les meves antecessores.